Avui sí que ens els hem pixat, aquests del Depor, eh? 1-3 y cap a casa. Sì, io también me he pisciato la defensa e ho vuelto a marcare. Zlatan! Zlatan! Collons, paio, vigila, que ho fots tot fora! Vinga, nois, va, que hem de marxar. Però què feu tanta estona als lavabos? Es por el control antidoping, mister. Control antidòping? Jo no vaig prendre res. Va ser una trampa dels italians. No, no, somos nosotros que tenemos que entregar una muestra. Es que hoy nos toca pasarlo. Doncs vinga, va, afanyeu-vos, que l'avió ens espera i en Messi ha de recollir la pilota d'or, va. Jo ja estic, míster. Avui m'ha costat una mica perquè no tinc gaire pixera. Tu creus que en tindrem prou amb això? Sí, yo también estoy. I tu, Andrés, acabes o no? Estoy un poco tenso. Es que fuera de casa me cuesta un poco. No, tranquil. No et sentis pressionat. Només estem aquí tot l'equip esperant que acabis per marxar. Que ya estoy. Mira. Però, Andrés, què has fet? Necessitàvem una mostra d'orina. Anda, qué confusión más tonta.